Si veieu un quadre que hi ha aquí sobre del bar, és un quadre de la illa de Capri, que és un lloc on van anar els meus pares a viatge de noces i els hi va agradar tant que després quan van fer el cinema li van posar el nom de Capri. Encara que m'absorbeixi molt, si pensem que tots fem una feina, el temps que dediquem a la feina, si és gratificant, acabes valorant que està bé dedicar-hi aquest temps, perquè, tal com et dic, hi va haver un temps en què jo feia una altra feina i tampoc vaig pensar que les 8 hores que li dedicava cada dia em satisfés excessivament i en canvi aquí doncs, sí que em resulta agradable la feina que faig. El fet d'assumir l'herència del Capri doncs, ha sigut un procés. Ha sigut un procés primer de decidir buscant altres vies professionals si era aquest el que volia o no, i el fet de buscar una altra via professional doncs, m'ha servit per decidir que sí, que era aquesta la que volia continuar. Podemos quedarnos aquí todo el día, ahí abajo es una locura. Así es, amigos. Ara que em preguntaves anècdota, per exemple, a la majoria de rodatges que es feien aquí, tant no sé si era el cor de la ciutat, em sembla. El cor de la ciutat, en el guió, la sala es cremava. En Anita no perd el tren, l'enderrocaven, el Capri. I és allò que dius, bueno, amb els rodatges més importants que han fet, el Capri desapareix. Doncs potser és com allò, com una manera que les coses vagin al revés, no? Tinc un amic que diu que el Capri funciona i seguirà funcionant sempre perquè tenim la protecció divina del meu avi. L'equip que tinc treballant al Capri és un equip molt maco, que fem molta pinya i la continuïtat no té per què ser necessàriament familiar. Si ho és, perfecte, i si no ho és, doncs és la nostra família extesa, que són l'equip de treball que tenim aquí. Ara, si estaré aquí fins a l'últim dia o si veig que hi ha gent que continua amb el Capri i que ho fan bé, jo crec que està content amb que continuem i que ell és el que vol i el que li agrada i el que es quedarà tranquil de saber que el Capri segueix funcionant. Un senyor, un client, que quan s'enfadava amb el protagonista o amb algú que sortia a la pantalla li replicava coses des de la cadira. Deja a la chica tranquila ya de una vez. Jo sempre dic que el meu pare és el cor i la meva mare l'ànima del Cine Capri. I jo prenc el relleu en la mesura que puc.